Encén-lo, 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 encén-lo. Que algú li digui que l'encengui. Sí. Molt bé, bona nit a tothom, a totes les persones que heu decidit venir al pregó. Volem explicar primer de tot el motiu per què hem triat els Diables de Vilafranca, i és que aquest és un any que, com que hi ha hagut tot això de la Directiva Europea del Foc, que és un tema que ens emprenya una miqueta, i els Diables, tant de Vilafranca com de la resta de ciutats, són persones que se n'han cuidat de portar la cultura popular als nostres carrers, els hi volíem fer el pregó a ells. Tot i així, hem tingut problemes amb la pluja i aquest pregó tenia dues parts. Avui només hi haurà la primera part i la segona part, per culpa dels problemes de pluja, l'hem hagut de passar el dissabte 23. Es farà el dissabte 23 a 8:45 a la plaça Penedès, aquí al costat de Cal Bolet. Una mica com heu pogut veure els actes del programa, hem intentat que siguin per tots els públics, que siguin també populars. També heu vist que la majoria dels actes són gratuïts i si no són preus molt assequibles. I els actes són tant per la nit, pel migdia, per la tarda, vull dir que és una miqueta... La veritat és que hem cregut que tothom s'hi senti identificat, perquè la veritat és que hem rebut molt suport de col·lectius i d'entitats i associacions d'aquí de Vilafranca, que també els hi volem aprofitar per agrair, no? Feina, que havíem de coordinar tots aquests 80 i pico d'actes i que ara és feina de tots vosaltres d'estar tot arreu, a tots els actes i que participeu i disfruteu i festegeu l'hivern. Informats del dia a dia, podeu consultar el blog www.alliberat.blog.cat. Després d'un pregó potent, informar-vos que avui hi ha festa a l'Escorxador a les 12 de la nit i que demà a les 8 del vespre comença la ruta de bars on els tíquets es poden comprar a l'Escorxador. Tot seguit hi haurà el superet de l'euro i anirem a una cercavila al casal popular ocupat del taller on ens espera el DJ 69. Moltes gràcies a tots vosaltres que també feu possible les festes de Sant Raimon. Gràcies.